Ruta dels Molins. Aquesta ruta ens mostra l'aprofitament de les aigües de Centelles per a diversos usos segons el moment històric i les necessitats de la societat. Sortim del Seip Ildefons Cerdà. Agafem una pista pavimentada que va en direcció a la costa. Aviat trobem el primer molí, les restes del molí de l'Estrada. Seguirem les marques blaves que ens porten al bonic racó de la Font Grossa, un indret recentment recuperat. Arribarem al molí de la Llavina d'origen medieval i l'únic que està en funcionament a Catalunya. Des de la Llavina es va cap al gorg rodó que porta a la Casa del Rossell, on hi trobem el Molí del Rossell.